Vet aquí una vegada una invasió extraterrestre. Els Zum-Zum eren uns éssers menuts que viatjaven amb unes naus en forma d'abelles des d'on espiaven la vida al planeta Terra. Els extraterrestres eren civilitzats. Vivien en harmonia i buscaven altres vides intel·ligents amb qui compartir coneixements i explorar junts els misteris de l'univers. Per tot això, volíem veure com eren els habitants que dominaven aquest planeta, capaços d'inventar i d'imaginar. Els van observar durant molt temps, per estar segurs que s'hi podrien entendre. En general, els humans eren uns éssers que només volien sobreviure i ser feliços, però gairebé sempre trobaven motius per barallar-se. Els costava entendre que per sobreviure havien d'ajudar-se més els uns als altres i mantenir ben net el seu planeta. Hi havia moltes desigualtats, gent molt rica i gent molt pobra, i a tot arreu embrutava molt la naturalesa. Els Zum-Zum van esperar molt i molt temps, però els terrestres semblaven sempre bastant ocupats discutint-se i contaminant. De tant en tant, però, feien coses molt boniques. N'hi havia alguns que intentaven que el planeta fos un lloc millor. Finalment, va arribar un dia que els Zum-Zum van decidir que s'hi havien de comunicar. Es van presentar i es van reunir amb les persones més importants de la Terra. Venim a oferir-vos la nostra ajuda per millorar i salvar el vostre planeta i explorar junts l'univers. I les persones més importants del planeta van dir: ni parlar-ne! Nosaltres som els més importants. Nosaltres decidirem tots sols. I van intentar esclafar els extraterrestres. Però ells es van defensar. Tot seguit, es van reunir amb les persones més sàvies del planeta. Venim a oferir-vos la nostra ajuda per millorar, salvar el vostre planeta i explorar junts l'univers. I les persones més sàvies del planeta van dir: ni parlar-ne! Nosaltres som els més savis. Ja en sabem prou. I van intentar esclafar els extraterrestres, que es van defensar. I aquesta situació es va repetir una vegada i una altra i una altra, amb les persones més famoses, amb les més riques, amb les més treballadores. Sempre acabaven intentant esclafar els extraterrestres, amb el seu egoisme, la seva violència i la seva ignorància. I, és clar, com és lògic, els Zum-Zum s'havien de defensar. I això feia que la resta d'humans es posessin nerviosos i s'espantaven i s'empipaven i atacaven els Zum-Zum, que es tornaven a defensar. Finalment, quan semblava que ja no quedava cap home viu, dos terrestres de bon cor van sorprendre els extraterrestres. Els dos supervivents eren innocents. Podien ser reeducats, podrien ser diferents i unir-se als extraterrestres. Però de nou
va sorgir l'instint dels terrestres. L'obsessió per posseir, per tenir, per aclaparar, per conquerir. Tard o d'hora, els humans supervivents es reproduirien, es discutirien i ho capgirarien tot pels seus propis interessos. El diagnòstic era clar. Eren un virus que havia infectat el planeta. I només hi havia una manera de salvar-lo. Així que els Zum-Zum van exterminar l'espècie humana. D'aquesta manera, el planeta Terra va passar a ser un lloc segur. Per fi hi podríem viure tots els éssers de bona voluntat, amb un futur ple d'esperança i il·lusió. Fins i tot van tornar els dinosaures. I vet aquí un gat, i vet aquí un gos, i el gat conte ja s'ha fos. I vet aquí un gos, i vet aquí un gat, i aquest conte s'ha acabat. Vale, jo estic gravant aquí ja. Gravant. La nau comença a baixar, primer es col·loca Roger Independence Day. Ja, Marc? Sí. Entra. Sí. Comença a carregar-se. S'inclina davant. I... Quin fracàs, no? No puc. Foc. Foc. No, està bé. Mira, no. I ara explota, va. S'aboqui. Mas é tudo.